intentar conjuntament organitzar un seguit d'activitats que s'entronquin o que vagin en la línia dels objectius que té la celebració del Dia Mundial de la Visió i que no és cap altre que treballar tots plegats perquè en el món no hi hagi el que es coneix com a ceguesa o com a discapacitat visual editada. Encara avui, que ens sembli difícil i no pas gaire lluny, hi ha persones que pateixen una discapacitat visual que és Vinc amb un projecte que ja funciona i amb les maquetes d'un conte que estan a punt de sortir. I per mi això és un èxit personal i estic molt contenta. El que se'm va acudir va ser, juguem una mica amb la mida de la lletra. I llavors el que vaig fer va ser pensar que aquell text s'havia d'anar ampliant senzillament perquè el fet que a un nen li arribi un conte i vegi que la lletra es fa gran, surten conceptes com pot ser que no puguis llegir aquest conte? A banda de la història, les figures que han d'aparèixer, que també expliquessin aquestes variacions de la visió que tenen les persones que pateixen discapacitat visual. I aquí vam començar a parlar amb gent d'aquí, l'Eulàlia em sembla, ens van assessorar de dir com hi veu la gent que té, en fi, aquests noms tècnics, escotoma, estocoma, central, perifèric, llavors amb aquest assessorament, per si diu que hi ha molta gent que s'ha implicat aquí en el projecte, doncs vam anar creant aquestes il·lustracions, afectant-les amb el Photoshop, de diferent manera. Jo aquí porto el conte, el títol, que és El gat i la lluna. I a mi m'encantaria poder llegir aquest conte, però jo sé que aquí a la primera plana hi ha lletres perquè jo he escrit aquests textos, però la meva visió em fa veure unes línies negres. Si em veus i te n'adones que no hi veig, mira'm. Si em veus i te n'adones que no hi sento, parla'm. Si em veus i te n'adones que quequejo, escolta'm. Si em veus i te n'adones que no puc tocar, toca'm. Si em veus i te n'adones que em costa moure'm, mou-me. Si em veus i te n'adones que he caigut, aixeca'm. Si em veus i te n'adones que tremolo, abraça'm. Si em veus i te n'adones que ploro, deixa'm plorar. Però no deixis mai de mirar-me, de parlar-me, d'escoltar-me, de tocar-me, de moure'm, d'aixecar-me, d'abraçar-me i per damunt de tot no deixis mai d'estimar-me. You gotta give it all, you gotta give me what you got.